Hola, hola, hola i benvinguts un dia més a l'assignatura de valencià. A veure, avui ens toca la part de vocabulari i anem a treballar concretament la síl·laba tònica i les síl·labes àtones. I vosaltres direu, ostres, Víctor, a veure, qui se'n recorda això? A veure, hem treballat al principi de curs, algú se'n recorda de lo que era cadascun? Bueno, estic segur que no se'n recordeu perquè quasi ni jo me'n recordava, imagineu-vos. Però bueno, anem a repassar-ho. Mireu, per a fer això, la setmana passada treballarem els tipus de paraules segons les seues síl·labes. És a dir, teníem paraules monosíl·labes, que eren les que tenien una sola síl·laba, i les paraules bisíl·labes, que en tenien dos, les paraules trisíl·labes, que en tenien tres, i les paraules polisíl·labes, que en tenien quatre o més de quatre. Aleshores, per què és important això? Perquè per a trobar la síl·laba tònica i les síl·labes àtones tenim que saber separar les paraules. Per tant, mireu, primer que res, la síl·laba tònica, què és? Això què és? Molt fàcilet, mireu. La síl·laba tònica és la síl·laba que sona més fort en una paraula. Mireu, per exemple, anem a veure uns exemples que us he ficat jo així. Ho vegeu bé, veritat? Mireu, si teniu la paraula casa, quina de les dues és la més forta, la que sona més fort, ca o sa? I vosaltres, vale? A veure, us m'ha fet. Casa! Quina sonarà més fort? Ca. Per tant, ca és la síl·laba tònica. La part de baix. To, ma, ca. Quina de les tres sona més fort? A veure, anem a palmejar. To, ma, ca. Ma, veritat? Pues, aleshores, ma seria la síl·laba tònica. Una altra. Ga, gi, na. Quina seria la més forta? Ga, gi o na? Quina és? Gi. És gi, seria la tònica. I per últim, or, di, na, dor. Quina seria la més forta? A veure, tornem a comptar. Or, di, na, dor. Quina és? Dor. Val? Seria dor, la síl·laba tònica. Val? Aleshores, ja hem encerclat de color roig les síl·labes tòniques. Tornem a la nostra presentació i anem a veure què són les síl·labes àtones. Perquè tenim síl·labes tòniques i síl·labes àtones. Per tant, si la tònica és la que sona més fort, les àtones són les que sonen més fluixet. Val? Les que sonen més fluixet, ixes són les àtones. Aleshores, si ens en venim a les paraules que ja hem ficat la síl·laba tònica, per exemple, en casa, quina serà la síl·laba àtona de casa? Si la tònica és ca, la àtona serà sa. En tomaca, si la tònica és ma, les àtones seran to i ca. En tindríem dos en este cas. En gallina passa el mateix que en tomaca, que tindríem ga i na. I per últim, en ordinador en tindríem tres que són àtones. Or, di, na. Val, mireu, ara anem a fer-ne uns altres exemples. Així és. Mireu, primer, telèfon. A veure, telèfon. Quina seria la síl·laba tònica? És a dir, la més forta de les tres. Telèfon. Quina seria? Seria le. Després, anem en cotxe. Primer anem a encerclar les tòniques. Cotxe. Quina seria? Nosaltres diguem cotxe o diguem cotxe. Seria cot. Després, nosaltres diguem poma o diguem pomar. Diguem poma, veritat? Seria po. I per últim tenim samarreta. Quina seria d'aixes quatre? Va, a veure, penseu-la. Què seria sa? Seria mar? Seria re? O seria ta? En aquest cas seria re. Re seria la síl·laba tònica. I ara sols ens queda per encerclar les síl·labes àtones, és a dir, les que no són les tòniques. Superfàcil, que sí. Aquest és superfàcil. En telèfon tindríem te i fon, en cotxe tindríem el xe, en poma tindríem ma, i per últim en samarreta ja en tindríem tres. Tindríem sa, mar i ta. Eixes serien les àtones. Aleshores, què és el que anem a fer? Anem a fer el llibre de valencià, anem a copiar, abans que res anem a copiar el que és la síl·laba tònica i després el que és la síl·laba àtona. Recordeu que primer el títol el copiem de roig i després la descripció, és a dir, la definició, la copiem amb el bolígraf blau. Val? Tant la de tònica com la àtona.
I una vegada tenim copiat això, anem a intentar també copiar algun dels exemples que us he ficat jo així. Val? Per a que així ho tingueu més clar. I mireu, per a tindre-ho encara més clar és molt fàcil. Allà un costadet ens fiquem el color rotxet, mireu, el pintem així un quadradet de rotxet. Veieu com el pinte jo, un quadradet de rotxet. I al costat fiquem tònica. Així ens en recordarem del que és. I després pintem un quadradet verdet al costat. I allà fiquem àtom. Així cada vegada que vegem aquesta activitat direm, vale, què era el rotxet? El rotxet era, vale, la síl·laba tònica, i el verdet, la síl·laba tònica. Bueno, ara, a partir d'ara, una vegada ja ho tinc en competent la llibreta, ens fiquem a fer les activitats que són super fàcils i estic segur que ho aneu a fer super bé. Ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!